El Tribunal Superior de Justícia de les Illes ha requerit al jutge Miquel Florit la interlocutòria en la qual va ordenar la intervenció dels mòbils als dos periodistes d'Europa Press i Diario de Mallorca. Una vegada la rebi, el tribunal l'estudiarà per veure si admet o no a tràmit la querella contra el jutge que van interposar aquests dos mitjans de comunicació i els dos periodistes. Europa Press i Diario de Mallorca i els dos redactors acusen Florit d'haver comès presumptament tres delictes, entre els quals hi hauria el de prevaricació judicial. La interlocutòria del jutge Miquel Florit està sota secret de sumari.